Teresa, Sergi, us recordeu de quan ens vam embarcar en l'aventura i els nostres debats sobre transversalitat? I tant. Doncs sembla que van ser fèrtils, perquè justament avui us presentem la proposta Llenguatges, ciència, mites i 4 poemes de Mireia Calafell. És una proposta que intenta explorar la connexió entre diverses disciplines i àmbits a partir d'una mirada i una veu femenina. L'hem trobada en 4 poemes de Mireia Calafell en l'obra Nosaltres qui, publicada el 2020, i hem seleccionat aquests 4 poemes que rellegeixen també 4 relats mítics sobre Narcís, Apol·lo i Dafne, Atles i Hiperion. La nostra intenció ha estat que l'alumnat entrés en 3 vies de coneixement, les corresponents als 3 àmbits. Primer el mite, com a dipositari d'una reflexió sobre qüestions universals. Després la ciència, com un espai d'experiència directa de l'entorn. I finalment la poesia, com aquest espai on cristal·litza l'experiència. La nostra preocupació, d'altra banda, també ha estat trobar formes expressives i hem explorat diferents llenguatges per crear un producte final heterogeni, però que reunia aquestes formes expressives. Primer el visual, entrar en contacte amb moltes imatges per explicar mite i poema. Després la plàstica, per manipular material d'una manera directa per part de l'alumnat. I finalment la paraula, l'expressió verbal. Ens hem fixat en la paraula dita i redita, creant un efecte d'eco a l'hora de llegir els poemes. Us en parlarà la Teresa, la figura d'eco l'hem tinguda present com una de les importants en el mite de Narcís, justament per la seva condició de dona silenciada. No que no tingués veu, sinó que no tenia veu pròpia, només tenia l'aliena. D'altra banda, també hem considerat diferents llenguatges i en aquest sentit hem integrat diferents alfabets, llatí i grec, per crear aquest producte heterogeni. Amb tot aquest plantejament, doncs, ens hem situat en cadascun dels àmbits de treball i ara us els presentem. Us presentem com hem actuat. Teresa, l'àmbit de llengües clàssiques. Efectivament, Montse, la tasca sobre els mites parteix de la lectura del referent ovidià en les matèries de clàssiques. S'orienta cap a la recerca d'imatges capaces d'evocar-ne el contingut i treballa l'escriptura en llengua grega del nom dels protagonistes de cada relat. S'aprofundeix en el paper i la consideració de la dona en el món grec, així com la vinculació dels valors ètics i estètics a les figures masculines, el poder, la força, l'autosuficiència, i femenines, bellesa, submissió, fragilitat. I clar, tu en tot això, Sergi, li dones un to científic, no? Científic, sí. Doncs a l'alumnat de Ciències li pot semblar que els poemes i els mites estan fora del que toca aprendre, però la ciència també mira i crea una imatge del món a través de la paraula i els descobriments es produeixen quan s'estableixen connexions fora del que és evident. Per això, posar en contextos diferents els processos que estudiem a les classes de biologia i geologia sempre és una bona idea, així com apropar-se a altres maneres d'abordar i compartir la curiositat pel món i per tot allò que és desconegut, com són el mite i la poesia. Efectivament, Sergi, nosaltres a Literatura Catalana hem intentat especialment llegir el poema, extraient-ne el sentit, el missatge, que sobretot era una relectura i una actualització del mite. Això ens portava a situar-nos en unes coordenades diferents del relat original. I les coordenades bàsicament són aquestes. La primera, la construcció de l'autoimatge i el joc compartit entre identitat i alteritat. Després, un altre joc, aquest no compartit, a partir de la relació amorosa, és a dir, una desigualtat, de tal manera que un dels membres exerceix una violència, una pressió, fins a arribar a anul·lar la identitat de l'altre. Després, el rol de la dona a la llar i el seu horitzó d'expectatives, la real i la desitjada. I justament sobre el tema objecte de desig, també la idea d'amor romàntic com un ideal absolut generador de moltes frustracions. A partir d'aquí hem fet l'anàlisi dels poemes. Us sembla, Teresa? Sergi? Endavant. Comencem amb Narcís. Doncs bé, Narcís, el primer poema que tenim damunt de la taula,
presenta una relectura, com dèiem abans, del relat. I l'adverbi inicial no va besar-se als llavis, ens feia d'aturar la nostra atenció. A partir d'aquest no va besar-se als llavis es desplegava tot el poema i el sentit era el següent. Potser en el reflex no hi havia tan sols el rostre de Narcís, sinó tot el que l'envoltava. L'ocell, el núvol i els versos finals, com una mena d'epíleg narratiu, permeten aquesta relectura i interpretació del missatge de tot el poema. Que diferents seríem tu i jo si haguéssim sabut entendre que en aquell reflex sempre hi són el paisatge i els altres. Per tant, és una construcció de la identitat amb tot el pes de l'alteritat. Aquest era el primer poema. Teresa, des del mite? Des del mite també arribem a l'origen d'això que tu ara comentaves. És a dir, juntament amb la sofrida Dafne, de què parlarem després, Narcís és un dels personatges de l'univers ovidià que més impacta el jovent durant la lectura de les Metamorfosis. Aquest conflicte irresoluble de l'amor a si mateix li impedeix parar esment en l'altre, en aquesta alteritat, i crea de retruc la tràgica desaparició d'Eco, condemnada a repetir tot allò que escolta. En certa manera, aquesta nimfa la fem present en la veu dels nostres rapsodes, que es reitera tènuement, en forma d'eco, a cada recitació. I això, doncs, tu ens ho mostres diferent, no? Un altre punt de vista, sí. A nosaltres la metamorfosi de Narcís ens va fer pensar en el procés de les mutacions. Van plasmar diferents tipus de mutacions puntuals, canvis d'una o poques lletres en vídeos curts que mostraven el mecanisme i els efectes, mentre al fons es recita l'alfabet del codi genètic i també la llista d'aminoàcids. I fins aquí el que vam treballar amb Narcís, però mites en tenim uns quants més, no, Montse? Sí, efectivament. També havíem llegit el poema sobre un altre relat mític, aquest Apol·lo i Dafne, que nosaltres, tal com llegim el poema, vèiem que era una història d'amor que la tradició ens llegava com una història d'enamorament apassionat, incontrolable, irracional, i sancionàvem aquest amor com a vàlid i també la conducta que generava, és a dir, una conducta de persecució, de pressió extrema, fins al punt, com dèiem abans, d'arribar a anul·lar la identitat i de fer pèrdua d'identitat en aquest personatge que la patia. Justament, Dafne és aquella dona nimfa que esdevé arbre, per tant perd la seva condició humana, perd la seva identitat, una mica com la Natàlia de la plaça del Diamant, que en mans del seu marit, Quimet, esdevé una colometa engabiada i perd fins i tot el nom. És en aquest sentit que arribàvem també als versos finals com un epifonema que tancaven i permetien la interpretació i que eren una interrogació retòrica, retret, que feien així. Per què no em deies, mare, que això no és amor, és violència? Per tant, teníem aquí tota una reflexió sobre el que poden ser aquestes conductes heretades i exercides en violència damunt de la dona. Oi, Teresa, que es veu en el mite? La violència en la mitologia és present constantment i Dafne no és una excepció, no? Com he dit abans amb Narcís, aquesta nimfa filla del déu riu Aquelos comprèn inevitablement el lector de la seva història, especialment si és Ovidi el que el descriu amb aquesta capacitat pictòrica, amb aquestes pinzellades tan perfectes. I és que Danae reflecteix aquest conflicte atàvic entre feminitat i masculinitat, mal entesa com a violència, malauradament. Conflicte que perdura i es transmet durant generacions de dones que callen, com aquesta mare del poema de Cadafel, que malauradament no li passa a la seva filla tota la informació. I en la natura, evidentment, aquesta violència i aquesta masculinitat també hi és, no? Nosaltres que es va fixar més va ser en la idea de la perdurabilitat, no? Ens va portar al que és el cicle cel·lular, que és el conjunt d'etapes en què es divideix la vida d'una cèl·lula eucariota i que es repeteixen inexorablement, de forma inevitable, un cop darrere l'altre. Vam aprofitar la fluidesa de la plastilina i dels stop motions i ens van ajudar a explicar aquesta cursa
que acaba amb el retorn sempre al mateix punt de partida. Aquí tenim Atlas, que remet al mite, a la figura del tità sostenint a les seves espatlles el pes d'un continent, i la relació és directa amb la figura de la dona a la llar, que porta a les seves espatlles tot el pes de cura, responsabilitats, tasques, etc. I les porta d'una manera callada i silenciosa, però el pes és insistent i el pes és irresistible, però no es reconeix fins que es veu a les espatlles d'una altra dona i llavors la imatge és potent, pren cos, es fa corpòria aquesta sensació de pes. Són 1000 dinosaures esclafant les espatlles d'una dona, però en aquest mateix moment en què apareix la imatge apareix també un horitzó d'expectatives, la real i la desitjada. La real és que aquest pes no s'extingirà, però la desitjada és formulada així. Quina sort, oi, creure en meteorits? I la idea és tot just un somni, i el somni de pensar que potser demà s'extingirà i es fondrà aquest pes de la mateixa manera que l'era dels dinosaures va quedar extingida sota l'impacte del meteorit. Aquesta és la imatge agosarada. Teresa, com ho veiem? Sí, la mitologia cosmogònica sol ser la gran absent dels temaris, ignorada sovint en els reculls de mitologia a favor del pes de l'ègida de Zeus i els seus olímpics de primera i segona generació. Segurament això és degut al fet que els humans ens els sentim més propers. No obstant, Atlas i Hyperion, per exemple, són una mostra del pregon simbolisme de les seves peripècies vitals. Qui de nosaltres no ha sentit un gran pes existencial a les espatlles? El tità el sentia i pobres de nosaltres, insignificants humanes, doncs també, i moltes dones també. Sergi, què ens en dius? Nosaltres això d'Atlas ens ho vam portar cap al pes. El pes que suporta Atlas és permanent, és el de totes les roques del món, que estan presents de fa 4.500 milions d'anys, quan el Sol va encendre's, convertint la pols estel·lar en magma, que en refredar-se originà la Terra, entre altres astres. Aquest va ser l'origen de les primeres roques magmàtiques. Les que van quedar a la superfície foren fragmentades pels meteors i es convertiren en sediment. Tant se val, perquè sempre són pes i sempre són roca. Hyperion és l'altre poema que hem tractat. Hyperion remet a la figura del tità, un tità de dimensions colossals, i està representada en el poema per una espècie vegetal de dimensions també espectaculars. Tanmateix, aquesta espècie només és coneguda per alguns savis que alimenten l'enigma i alimenten la quimera, de manera que ningú no l'ha vist, ningú no l'ha tocat, ningú no l'ha fotografiat, i es fa la relació directa amb el somni, amb l'ideal de l'amor romàntic, com una font de felicitat absoluta, però justament per aquestes dimensions sobrenaturals i, per tant, no realitzables, es converteix en una font de desenganys i de decepcions. Oi? Sí, efectivament, quan al final del poema diu l'amor del segle XXI és Hyperion, em va fer pensar molt, perquè és una divinitat cosmogònica poc definida, sovint eclipsada, mai millor dit, pel seu parent Helios. Homer, a l'Ilíada, per exemple, els identifica els dos, però l'Odissea els atribueix una relació paternofilial. D'altres diuen que aquest tirà apareix abans que el Sol, per exemple. Un misteri, és a dir, un enigma com el descriu Calafell, un ens indefinit com aquest amor, quimera, que mai no s'arriba a abastar. Sí, quelcom que hi és, però que es manté ocult, no? Nosaltres això ens va portar els missatges, com els missatges que hi ha en l'ADN metilat. L'ADN conté la informació per a la síntesi de les proteïnes i aquestes, les proteïnes, determinen totes les característiques dels éssers vius, perquè són el component majoritari de la majoria d'estructures, com per exemple la pell, el múscul, els ossos, els cabells, i també són les eines moleculars que permeten les reaccions químiques imprescindibles per a la vida a l'interior de les cèl·lules. En els éssers vius pluricel·lulars, com nosaltres, totes les cèl·lules tenen exactament la mateixa informació genètica, però un ull és diferent que l'estómac perquè les seves cèl·lules han fet callar part de l'ADN recobrint-lo amb unes caputxes d'aquestes substàncies anomenades metils, per poder-lo ocultar. Per això nosaltres diem que metilar és limitar, que metilar és silenciar, que metilar és ocultar.
Doncs ja heu vist com la nostra intenció ha estat llegir els poemes, rellegir-los i veure com, d'una manera subtil en el missatge, quedaven explícites o implícites totes aquestes violències subtils o més agressives damunt de la figura femenina i hem intentat integrar-ho tot en aquesta suma cooperativa de llenguatges que us hem presentat. I moltes gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies.